Hola, em dic Gina. Ara vaig a preparar un plat típic de Bolívia, que es diu chicharrón. Soc filla de dos bolivians. Els ingredients són una costelles de porc de 3 a 4 quilos. Després, 2 quilograms de panceta de porc i 1 quilo de cones. Després, un cap d'all, que està aquí. Després, mitja cullera de pebrots. Després, 2 llimones. Una mata d'herba bona. Després, també unes quantes fulles de laurel i una mica de cervesa. Els preparatius són: primer hem de fer llaurar les patates, fins que estan a punt. Després hem de posar a bullir el blat de moro. Després hem de posar, abans de posar la carn a la cacerola, hem de posar la mantega. Ara vaig posant la carn i després ara vaig barrejant a poc la carn perquè no s'enganxi a baix fins que estigui a punt. Després de la preparació és així com queda cuit. Ara, primer per posar la demostració del plat, hem de posar primer el blat de moro. Després hem de posar la patata. I després hem de posar la carn. Ara, per acompanyament, podem posar plàtans cuits. Ara també podem posar, per acompanyar, una salsa picant que es fa amb pebrots. I és així com s'ha preparat aquest plat típic de Bolívia, que es diu chicharrón. Espero que us aprofiti molt i bon profit.